relació amb l'ONCA és a través del Museu Thyssen. Jo formo part de l'equip de producció del museu i al museu també comptem amb la Teresa, que també forma part de l'ONCA. La meva vinculació amb l'ONCA per sort ja ve de fa molts anys. 3 línies, bàsicament. Una és l'artística, pròpiament, més de concerts com a artista. També ha tingut una vinculació educativa i també la vida social, sobretot en els inicis d'aquest servei, no? Que en aquestes 3 línies jo he col·laborat des de fa molt temps. Som un duet que es va crear de manera molt espontània just fa un any. No, els dos anem fent propostes, els dos anem parlant molt sobre els diversos concerts i projectes que tenim i anem aportant el repertori que considerem. Realment ens ho dividim molt. És un repertori que està basat en els 6 colors que conformen l'exposició, principalment són versions. La nostra idea de projecte, que és aquesta guitarra i aquesta veu, que tenen un diàleg al llarg d'un concert i fan un viatge. Jo normalment sempre he fet música clàssica, que tot està molt més mesurat, quan toques normalment. Aquest dona un espai més creatiu per tu també improvisar inclús a vegades al concert. Jo soc de David Sanz, soc guitarrista. Jo soc la Roser i soc la veu d'aquest duet amb el David Sanz.